Barcelona ja ocupa el quart lloc al rànquing de Smart Cities Europees que publica anualment Coexist. La capital catalana ha pujat doncs 4 posicions respecte a l'any passat i se situa per davant de ciutats com París, Estocolm i Londres. Per davant seu només hi ha Copenhagen, que repeteix la primera posició, Amsterdam i Viena. Vol dir que d'alguna manera estem fent les coses ben fetes amb aquesta idea de construir una ciutat més intel·ligent, més humana, més sensible al ciutadà, on la gent que viu a Barcelona pugui viure una mica millor, i també amb el sentit de que les empreses i els negocis també d'alguna manera apalancats amb aquesta ciutat intel·ligent doncs puguin créixer i puguin ser cada cop millors. De Barcelona, aquest rànquing destaca el fet de ser la seu del Congrés Mundial de Smart Cities, la promotora del City Protocol i un banc de proves de sistemes de gestió intel·ligent, entre ells el B5 i els sistemes de detecció de contaminació i gestió del trànsit. A més, és pionera en d'altres iniciatives, com ara el seu pla d'il·luminació o les marquesines intel·ligents de la nova xarxa de bus. I darrere tenim una marquesina d'autobús en la qual hi ha una tecnologia, és una marquesina que en el fons no deixa de ser més que la marquesina de sempre de Barcelona, però que tecnològicament porta wifi, té una pantalla que és com si fos un iPad gegant, que en el fons el que hi ha allà és aplicacions que ens permeten als turistes doncs, veure què és el que hi ha per aquí a la vora. Coexist també destaca la qualitat de vida dels ciutadans de la capital catalana i el districte 22 arroba com a centre aglutinador d'innovació.